Gràcies a Déu per ser ara, aquí, finalment, a Amèrica. Baruch Hashem. Lehman Trilogy parla de moltes coses, principalment parla del capitalisme. Parla de la història del capitalisme i parla de com hem arribat fins a la situació d'avui en dia. És una obra per mi esplèndida, clarament, però clar, és molt peculiar, primer de tot perquè és narració, i llavors els actors en realitat parlen en tercera persona, cada personatge parla de si mateix. La gran aposta és anar trobant la teatralitat, tots els elements de la teatralitat a dins de la narració. Cada personatge en realitat és molt humà. Això fa que el públic s'identifiqui molt amb aquest personatge i al mateix temps, clar, durant l'espectacle hi ha el moment que se sent traït, perquè aquest personatge té una gran humanitat, però al final són banquers sense escrúpols. Llavors és molt interessant perquè aquesta identificació hi ha algun moment que el públic es queda com «Ai, no! M'estaves caient bé i ara ja no tant!» Fa veure justament l'art, que com una suma de petits canvis van configurant el capitalisme contemporani.